sembla prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, tant se val. És així.